Blas antic. Blas antic. Què passa, Joana? Ai, és que no me puc adormir. Bé, i de compte, comptar va molt bé per dormir. Bona nit. Bona nit. Un... Joana, que no sap comptar més que fins a un. No, comptava les obres que han fet aquesta legislatura, i només me surt són espases. Joana, n'hem fet el més. També hem fet el metro. Bona nit. Bona nit. Blas antic, el metro que no el va fer el Piper. No, jo parlava del metro del carril bici que va de la plaça d'Espanya a la plaça d'Espanya i tria una llista més llarga que si no, no t'adormiràs. Ah, bona nit. Bona nit. Blas antic, ja sé què faré. Contaré lo que mos ha costat són espases.